L'aixecament militar i la guerra civil a Catalunya, 1936-1939, és una obra de publicacions de l'abadia de Montserrat d'un interès excepcional escrita per Vicenç Guarner, un militar professional, republicà moderat, nascut a Maó el 1893 i mort a Mèxic el 1981, analitza amb coneixement de causa i amb sentit crític els esdeveniments que es van produir a l'estat espanyol des de l'inici de la Segona República, el 1931, fins a la victòria del general Franco, el 1939, i posa en relleu el paper que hi va tenir Catalunya. Sense amagar els greus problemes causats per la manca d'entesa entre els sectors republicans, els anarquistes i els comunistes, i els enfrontaments entre el govern central i el de la Generalitat, explica l'organització militar a Catalunya i les operacions al front d'Aragó i a les Balears i critica la manca de visió de molts dels assessors russos amb qui va haver de tractar i el poc esperit militar de moltes milícies improvisades. Els 66 cartells que il·lustren aquell llibre formen part del fons de la Biblioteca de Montserrat i ofereixen una síntesi valuosa dels principals autors i de les principals escoles de cartells i dels diversos aspectes que van conformar la tragèdia de la Guerra Civil. El pròleg és de Lluís Nicolau Dolwer, en el qual afirma que el llibre esdevé una declaració davant el Tribunal de la Història, declaració breu, però d'un valor inestimable perquè el testimoni va exercir durant la guerra i en els mesos anteriors a la lluita càrrecs de la més gran responsabilitat. Malgrat la poca qualitat dels originals, a l'aixecament militar i la Guerra Civil a Catalunya, 1936-1939, s'han mantingut també els croquis que el coronel Guarner va preparar per la primera edició catalana d'aquesta obra, juntament amb algunes fotografies de documents i altra il·lustració complementària.